un any, 52 setmanes, un repte fotogràfic. Aquesta setmana toca Sant Jordi. Quan vaig veure que era Sant Jordi vaig tenir clar que el repte seria aquesta temàtica. Us proposo temàtica Sant Jordi. El podem agafar de moltíssimes maneres. El podem agafar per la vessant dels llibres, llibreries, biblioteques, el fet de la lectura. El podem agafar per la vessant de les flors, de les roses, de les diferents tipus de roses que es regalen aquests dies. El podem agafar per la vessant de l'amor, què és l'amor, què és estimar, com ho fotografaríem, com faries una foto a l'amor. El podem agafar també el dia de Sant Jordi, paradetes, gent passejant, parelles que s'estimen. Ja veieu que la temàtica Sant Jordi té moltes opcions i si us sembla fàcil també us podeu complicar la vida i us proposo com faries una foto de Sant Jordi sense una rosa i un llibre. Ja veieu, setmana per ser creatius, per ser vosaltres mateixos i per veure què és per vosaltres el Sant Jordi. Res més, això és tot. Confessar-vos que aquest vídeo l'estic fent una horeta abans de l'hora de publicar-lo per un projecte que no té res a veure ni amb la meva feina ni amb fotografia. Vaig una mica de cul, m'ocupa moltíssimes hores i fins l'1 de maig vaig una mica més apretat de feina i no tinc tant de temps per poder treballar els vídeos ni preparar-me'ls. Tot i així, estic supercontentíssim de com va la comunitat, estic flipant amb les vostres fotos. Hi ha moltíssima gent que no publica fotos al Projecte 52, però que la segueix, que està enganxat, que té curiositat per veure quines fotos aneu publicant, així que us animo que ho continueu fent, que convideu qualsevol persona que fins ara no n'hagi publicat cap, però que no passa res, que s'afegeixi, no importa si no ha fet els altres reptes, no passarem vista, ni molt menys, això és per passar-ho bé. I recordeu, feu m'agrada aquest vídeo, és important perquè aquest vídeo el vegi més gent. Veniu a Facebook, veniu a Instagram, seguim-nos a Twitter, el que us sembli, i sobretot publiqueu les vostres fotos amb l'etiqueta Projecte 52 Fotos 16. Setmana 16 ja, Déu-n'hi-do. Res més, passeu-vos-ho molt bé i que Sant Jordi sigui especial per vosaltres. Ens veiem fent fotos. Adeu!